Partit. Bueno, el partit d'avui ja ho heu vist, molt emocionant, s'ha decidit els últims segons de partit amb una falta directa i la veritat és que el Lleida doncs, ens va posar molt difícil, no? Ha vingut a fer unes possessions molt llargues, ratllant l'antihockey amb dos i dos, dos sempre defensors, que ens, bueno, ens perjudicava una mica el nostre atac, no? O els nostres contraatacs. Però bueno, al final ens hem sortit a la nostra, sap greu que haguem fet patir tant a la gent, però bueno, la veritat és que hem aconseguit els tres punts, una final menys, i la veritat és que ens pesa una mica la pressió d'aquesta necessitat de guanyar cada part. Bueno, serà molt complicat, no? Crec que el Jack està fent una molt bona campanya, està pràcticament salvat, està fent molt bons partits i sobretot a casa seva doncs, és un equip doncs, complicat, perquè pel parquet, per les característiques dels jugadors, que són vells coneguts de l'afició i dels companys, excompanys de Tiric, i per tant, bueno, el veig un frec a frec, com totes les finals que tenim des d'ara fins al final. Bueno, la final 6 la veig que tots tenim les nostres oportunitats per guanyar-la, no? El que passa que som 6 equips que volem guanyar-la, hi ha equips que tenen moltes urgències històriques per poder salvar la temporada, i nosaltres volem acabar de arrodonir aquesta temporada i intentar veure si es pot, no? Sabem que serà complicat, però bueno, n'estem aprenent aquestes finals doncs, per poder afrontar la Lliga Europea doncs, amb total garantia. On t'estimes més que sigui la final? Si queda a Portugal? Bueno, el que ens agradaria és que vingués l'afició, no? Candelària és una mica complicat que vingui l'afició, per tant m'estimaria molt més si fos Oporto o fos una altra ciutat portuguesa, no? El que sí que hem de tenir present és que som l'equip que movem més afició en l'actualitat i per tant necessitem el recolzament d'ells, no? La veritat és això, que algun sigui més fàcil per l'aficionat, jo hi firmaré.